Cal escoltar el cant retingut d'una veta en la pedra, el filó que es queixa, per entendre que la infinitud, el vast etern que ens envolta, habita en la incessant i perpètua melodia de l'origen. Dic tu, com tu dius jo, inici de tu, frontera del jo. Dic el meu nom i t'anomeno. Percebo el teu dir i em sé amb tu. Dir jo sóc jo sense dir-te tu és no dir, és no res. Dir-nos és abastar. Tu, jo, mots que llisquen, entre. Tu ets tu, quan tu, dient que ets tu, dius jo, permutació incerta. Només sóc jo, quan jo sóc tu. M'aproximo a tu a pas de progressió aritmètica, sumant enters d'igual mesura a cada tram. El prefaci a la comesa, preàmbul primordial, prepara amb prevenció la pretesa trobada. Un protocol de tensament previsible i pragmàtic per preservar els prejudicis. Sumo i sumo pretextos per progressar vers tu sense presses. Em proveeixo de principis pregons addicionant propòsits a la providència del temps. Pretenc protegir l'anatomia de la distància, el més preuat de tot. Endevino, però, que cada nou procedir suposa la descoberta d'una nova proximitat que, a priori, ens podria separar. La progressió avança sense fi ni descans, sense permetre l'encontre. L'equidistància no és la proposta més prudent per arribar a tu. Ulls que miren, ulls en el mirall, en impecable simetria. Sotgen nafres inesborrables, qüestionen inevitables certeses, reflexions estèrils al fons del cristall. Reflexions estèrils al fons del cristall qüestionen inevitables certeses, sotgen nafres inesborrables, en impecable simetria, ulls en el mirall, que miren ulls. La consistència d'una pedra no es formula en la granítica textura de la seva pell. Es revela en l'ànima que, amb molta atenció, gelosament amaga. Cal perforar amb cura per desprendre's de la qualitat sobrera, per llevar l'escorça. Cal exhumar la pètria talla i cisellar amb destresa per descobrir la covejada saba, el lapidari crit silenciat que, des de temps avials, resta encastat en un immaculat ventre. Com aquests, separes i distens. Zero com a res, jo com a tu. Am que fracciona, trenca rutines. Tras audaç. Subordines però no alteres. Clivelles. Divideixes comalades com el dia i la nit, com el riu, la Déu que es deixa. Quan t'alces empenys, l'amor, l'ànima, l'entesa. Bleixes i demores, però sempre exaltes, aparelles. Pausa ets de curta durada.